Benvingudes i benvinguts a aquesta sisena lliçó del curs El quadrant de l'èxit a l'empresa, que també hem subtitulat com ser immunes a la crisi. Abans estàvem dient, amb les altres lliçons, havíem parlat d'un quadrant, un quadrant que té quatre grans àrees: el negoci per dintre, la societat, el lideratge i les lleis naturals. Dèiem que si som capaços de conèixer, de manegar-nos, de dominar aquestes quatre àrees, l'èxit és inevitable. Molt bé, en aquesta sisena lliçó nosaltres parlem de les lleis naturals. Les lleis naturals són lleis que existeixen al marge de la nostra voluntat. Són lleis que millor que les coneguem perquè els seus resultats són inevitables. Són lleis. Què significa això? Que si faig una certa cosa, el resultat serà inevitable. Això ens porta a una conclusió que a mi em sembla bastant evident. Vist això, nosaltres hem d'abandonar qualsevol victimisme. Ah, és que m'ha passat això, quina desgràcia, és que m'ha passat allò, quina desgràcia. No, m'ha passat això per què? Quina és la causa? Quina és la llei que m'ha portat fins aquí? M'ha passat allò que tampoc m'agrada. Molt bé, quina és la llei? Què s'ha produït? Quines són les causes prèvies perquè això s'hagi produït? El que estic dient és que d'alguna forma el victimisme és una posició on no té cap lloc, té cabuda dintre de la nostra mentalitat empresarial. Jo penso que el victimisme està oposat a la responsabilitat i penso que la responsabilitat és allò que nosaltres com a empresaris i com a empresaris hauríem de fer. És a dir, les empresàries i els empresaris haurien de prendre la responsabilitat de mirar d'entendre les lleis naturals per treballar al seu favor. I quan dic lleis naturals, d'alguna forma estic dient una sèrie de lleis que jo, per favor, no els demano que creguin el que jo els diré, en absolut. I, de fet, quan explico en els meus cursos tota una col·lecció de lleis, explico 9 lleis molt concretes, que són fonamentals, i després 4 que són complementàries, no els demano a la gent en absolut que creguin en elles. Els dic, per favor, verifiquin, comprovin el resultat. I per comprovar el resultat, tot sovint, els demano que facin el contrari. Diguin, mirin, jo no dic que creguin en aquesta llei, ara, facin el contrari del que diu aquesta llei i segur que ho passen malament. Per tant, entendran que aquesta llei existeix, perquè quan la trenquen, el pes de la llei cau sobre vostès. M'agradaria posar dos exemples molt senzills. Un exemple és la llei de l'agraïment o l'entrega. I és que jo vull que vostès comprovin que quan més entreguen, quan més donen, quan més demostren el seu interès en enriquir l'altre, més s'enriqueixen vostès. Jo el que estic dient és que cap dels seus negocis produeix diners perquè sí. Jo el que estic dient és que quan més donin els seus negocis, més diners tindran. I aquesta és la llei de l'entrega. És molt òbvia, és molt evident. És molt evident. Facin la prova. El proper client que vingui, no li entreguin res. Està fil. Li donen una caca, una bírria. I comprovaran els 3 minuts que ja no torna. I a més que parla malament de vostès. Facin el contrari, li entreguen una cosa de molt de valor, de tant de valor, que quan veu el preu no se'l pot creure. No pot creure que una cosa tan bona valgui només allò. I comprendran que després d'aquell client vindran 50. Per tant, aquesta és la llei de l'entrega i això funciona sempre, punt, psicològicament, punt, s'ha acabat. Això és molt important perquè si nosaltres no comprenem que les lleis naturals funcionen al marge de la nostra voluntat, pensarem que podem trencar-les, i no. Podem trencar-les un dia, 2 dies, 3 dies, però les conseqüències són inevitables. I en canvi podem actuar a favor. Podem actuar si les coneixem de forma responsable, i així evitarem qualsevol victimisme. Però jo havia dit que citava una segona llei, que era la llei de l'agraïment. Ah, la llei de l'agraïment és increïble. I és tan senzilla, perquè significa simplement agrair el que tens. Jo dic moltes vegades que les persones que no agraeixen el que tenen, que es queixen del que tenen, li estan dient a la vida que els hi tregui. I després es queixen de ser pobres. Jo el que dic és que la riquesa està íntimament vinculada amb el fet d'agrair. Perquè quan jo agraeixo el que tinc, quan jo agraeixo el que tinc i el poso al servei dels altres, és inevitable que la vida entengui que m'ha de donar més coses, perquè les faig servir. La vida no dona recursos a la gent que les demana, sinó que la vida dona recursos a la gent que les saps fer servir.
Així que agraeix a la vida tots els recursos que t'ha donat i tots els recursos que fas servir, de tal manera que la vida entén que t'ha de donar més. Aquesta segona pot semblar una mica màgica. Bueno, doncs facin la comprovació, facin la verificació. No agraeixin res. Queixis. A la propera persona que li faci un favor no li agraeixin. Quan la vida els regali alguna cosa, posin cara de gos. I veuran que ràpid desapareix. Ho he comprovat en primera persona. Ho he verificat en primera persona. La llei de l'agraïment i la llei de l'entrega són dues lleis bestials. De tal manera que això ens parla de que nosaltres hem de tenir una actitud de donar el que volem rebre, de canviar la mirada davant de la realitat. Això significa que nosaltres, i ara diré una altra cosa que em sembla molt important, i que té una certa relació amb la física quàntica, i és que la nostra mirada influeix possiblement en la realitat. La forma com jo em relaciono amb la gent influeix possiblement en la forma com ells es relacionen amb mi. I això he dit possiblement perquè he volgut ser molt curós, però si no, comprovi-ho. Agafin 5 persones a l'atzar al carrer i els diu, perdoni, i els diu una cosa bonica, agradable. Li voldria preguntar on ha comprat aquesta camisa. Em sembla una camisa fantàstica. Trobo que li queda molt bé i té vostè molt bon gust. L'ha comprada en algun lloc proper? Resultat. Aquesta persona et parlarà amb tendresa, aquesta persona et mirarà amb apreci, aquesta persona et valorarà. Fes el següent. Ves a una persona del carrer, 5 persones més, i li dius, perdoni, aquesta camisa tan horrible d'on l'ha treta? Em fa pena. Li dono un consell, no torni a comprar mai més en aquesta botiga perquè és nefasta i li queda fatal. I comprovarà immediatament que mentre les altres 5 persones prèvies eren generaven bon rotllo amb vostè, aquestes 5 no sempre generen bon rotllo amb vostè. D'alguna forma jo el que estic dient és que tal com jo em relaciono amb la realitat, així la realitat es relaciona amb mi. Això amb els fets, això amb els fets, però jo crec que també amb el pensament. Tal com jo miro la realitat, tinc una resposta o una altra. Això com a mínim és així a la física quàntica. Això com a mínim així s'ha demostrat amb els experiments, per exemple, de la doble ranura en física quàntica. Però ara no volia entrar en física quàntica. El que sí que volia entrar era un fet que és el següent. Si jo, dintre del meu cap, mantinc contínuament pensaments d'odi, pensaments de ràbia, em relacionaré amb la gent des de la ràbia, des de l'odi, i vostè ja es pot imaginar el que jo rebré. Per tant, el pensament, en certa mesura, i vigilin que estic sent molt, molt prudent, en certa mesura crea la realitat. El problema, i això ens porta al quadrant anterior, és si el nostre pensament és conscient o no és conscient. Perquè si vostè no ha fet un treball de topologia de la ment, si vostè no ha fet un treball de neteja de l'inconscient i de domini del pensament conscient, vostè no podrà dominar els seus pensaments. I si vostè no domina els seus pensaments, aquests pensaran per vostè. I el món en el que vostè viurà no serà el que vostè ha decidit, sinó el que el seu inconscient ha decidit. Per això aquest quart quadrant, el quadrant de les lleis naturals, està íntimament relacionat amb l'anterior quadrant, amb el quadrant de l'autoconeixement i el lideratge. I a mi no m'agradaria acabar aquesta última lliçó, que espero que sigui inspiradora d'alguna manera per a vostès i que els hi obri algunes perspectives i que els hi desmunti també alguns mites, perquè hi ha tota una sèrie de gent que va pel món dient que si tu penses positivament les coses es transformen i canvien i que el pensament és 100% creatiu. I això és mentida. Ho sé en primera persona també perquè jo durant setmanes m'he dedicat a mirar-me al mirall dient tens una melena estupenda, tens un cabell fabulós, et cau un serrell sobre els ulls que és espectacular i ja veuen. És a dir, el pensament no és creatiu 100%, però sí crea certes realitats dintre d'unes lleis determinades que val la pena de conèixer. M'agradaria acabar doncs, aquesta lliçó comentant que gràcies a Gerardo Smelling, que és un colombià que va morir fa uns anys, he conegut 7 eines extraordinàries, 7 formes increïbles de relació amb els meus clients que produeixen uns resultats espectaculars.
Set formes de que les persones se sentin estimades, apreciades, útils i que sentin que la relació que tu mantens amb ells val la pena. I per aquesta llei de l'entrega, tot allò que reben t'ho torna multiplicat. I a mi m'agradaria que vostès estudiessin aquestes 7 eines i les apliquessin als seus negocis. Ara no les voldré explicar perquè cada una d'aquestes eines requeriria ben bé 10 minuts, un quart d'hora. I 7 per un quart d'hora es poden imaginar que és bastant de temps. Però prometo en el futur penjar amb el campus aquest curs, que de fet és una de les coses que explico de forma llarga i de forma sistemàtica amb el curs de les lleis de l'èxit de l'empresa que ja abans els he convidat. Molt bé, no em vull allargar molt més, només vull tancar aquesta lliçó remarcant la idea central d'ella, que és quan jo em faig responsable de conèixer les lleis que regeixen la realitat, el que obtinc són els fruits que he decidit. Per tant, com a empresàries, com a empresaris, tenim l'obligació, la responsabilitat de conèixer aquestes lleis si volem que la nostra empresa tingui èxit. M'acomiado de vostès, els convido a llegir el PDF i si han fet aquest curs és que són empresàries, tenen botigues, són autònoms, són autònomes. I només puc que desitjar-los el millor. Els desitjo que la seva empresa tingui un èxit increïble, que sigui molt útil, que vostès visquin dintre seu l'orgull de ser empresaris, l'orgull de ser empresàries, que tinguin temps per vostès mateixes, per vostès mateixos, per la seva empresa, però també per la seva vida privada, personal. I també els desitjo que el seu negoci sigui econòmicament molt i molt i molt rendible i ja saben on soc per qualsevol cosa que necessitin. Moltes gràcies.